Bon dia a tots. Siguin tots i totes benvinguts a la primera gran passarel·la de la Fashió Puresa. Fashió Puresa és una nova línia de moda enfocada tant a roba masculina com a roba femenina, creada per joves dissenyadors. És una línia de roba moderna que també té accessoris. Abans de començar amb la desfilada, voldríem agrair la participació i l'assistència de tots vosaltres. La model Rebeca porta un vestit rosa, una bufanda morada, calces blanques, una bossa i sabates blanques. La següent model és Irene i porta una falda negra amb flors, una camiseta amb volants blancs, calces negres i botes negres. El model Abraham porta un barret blanc, una camisa rosa, uns pantalons llargs i unes sabates. La model Sandra porta un jersei de color mostassa i uns pantalons llargs de ratlles de color negre. La següent model és Paula, porta una camiseta de màniga llarga i ratlles marineres i uns pantalons curts blancs i ulleres de sol i una bossa negra. La següent modelo és Maria, porta vestit groc i unes botes marrons. El model Jacob porta ulleres de sol, una camisa blava, pantalons llargs i sabates d'esport. L'altre model Quique porta un jersei negre i daurat, uns pantalons llargs negres i sabates d'esport blanques. La model Naya porta una camisa de ratlles, pantalons llargs, sabates d'esport, una boina i un collar de perles. La següent model és Núria. Porta una sudadera de color rosa, unes malles de color rosa i gris i unes sabates d'esport en plataforma. El següent model, David, porta una camisa de quadres de color marró i blau, uns pantalons llargs de color blau i unes sabates d'esport de color beige. La model Amabel porta una bufanda negra i blanca, una camisa de color blanc, unes calces de color gris, una falda de color blanc i una boina de color morat. El següent model és Miquel. Porta una boina de color beige claret, una camisa de color roig, unes sabates de color marró i uns pantalons de color blau oscur. El següent model és Eric i porta unes ulleres de sol, un xupetí de guepard de color gris i negre, una camisa blanca.
uns pantalons llargs de color blau i uns guants de color negre. El següent model és Iker. Porta una sudadera de color blau marí, uns pantalons llargs de color blau i unes sabates de color verd. El següent model és Nico. Porta un barret de color blanc, una camisa de colors, un pantaló de color blau i unes sabates de color blanc. El model Ethan porta una sudadera amb caputxa verd claret i uns pantalons verd obscur. El model Aleix porta una boina negra i un xupetí negre sense mànegues i un corbatí daurat. El model Pablo porta un jersei negre i una camisa de quadres amb botons. El model Ramon porta el xandall del col·legi Puresa de Maria Grau. El següent model és Alejandro. Porta un barret de color blau i blanc i també una bufanda blau i blanca, un jersei verd, blanc i negre amb dibuixets i uns pantalons curts de color blanc. Esperem que hagin gaudit la primera desfilada de Fashion Puresa i vos hagi agradat la línia de roba dels nostres dissenyadors. Fins pronte!